Maristany, com està allò del combustible? Estic preocupat. No sé si en tindrem prou per arribar allà. I l'escafandra aquella, i el mòdul X, ho bé? No, aquell no va, no anava bé. I si se m'explota el cap? No, jo no sé per què ens han reunit aquí, no ho sé ben bé. No ho entenc. Uns homes m'han tret del llit. Una verdadera molèstia. Jo no sé què penseu vosaltres, però per mi... Ja hi som. Que no veieu que aquí s'està covant una de ben grossa? Tu sempre veus coses rares, Hilari. Ja com ets. Però què dius, Carme? Per favor. Que no arriba l'Olivarri. No sé. Home, ja són 7:15, jo he vingut a veure l'Olivarri només. Però escolta, ell ja té animals i els cuida. Això no pot ser, no és sèrio. L'Olivarri no és sèrio, si no ve a l'hora... Escolta, tranquil, deu estar venint, Espera't perquè tocarà la bateria. Això no és sèrio, L'Olivarri no ve, no és sèrio, això no. Porti'm un suc de puta. Deixes-li que ets tenen uns cremolls que no m'agraden, me les canvia sí, molt bé. Les cabrioles. Ja ha arribat l'Olivarri, no patiu, No sé. No sé què és això, no. Què menges, què és això? No sé, em fa fàstic. Mira, tens una croqueta que has masticat. Són tostalles. Tu mastigues bien, la croqueta. Sí. Va, vinga, noi. Fes aquella carona que tant m'agrada. Estic llegint un llibre que diu que és possible que hi hagi vida a altres galàxies. Has vist aquest nano? Quan fa aquesta carona, jo és que em descollono. Attention, monsieur. Mais est-ce que je suis venu ici parce que vous êtes très content avec le mariage, c'est très bien, les tables toutes pleines de liades, tout le monde mange, tout le monde... Aquí no se habla el francés. Pardon, madame, mais je parle le langage de Pompidou, de Jacques Cousteau... Jacques Cousteau, malparit, Les croissants. Bricolage. Enchanté de vous connaître. Prengueu atenció, amics. Us he reunit a tots aquí per comunicar-vos una cosa que us afecta. Vull tornar a ser astronauta. Me'n vaig a dalt. M'agrada les estrelles i allà a l'espai és molt ampli. Respiro oxigen i el més important és que em puc cagar a sobre. Perquè allà tot es recicla. I estic molt content de deixar-vos aquí i anar-me'n. Per tant, adeu, amics. Que us donin molt pel cul. I ara tots, a ballar Bernacius. Què, noies, voleu ballar amb mi, l'astronauta, No, ja me'n vaig. Vinga, cago en Déu. Bernacius, Garfunkel, Eis laures, Astronbell, weißt du, Eis, Garfunkel, Eis und Schule, Froster, Mastrupkel, Aquesta cançó s'anomena Bernacius. Die Pleister, Arlisten Bleinger, Bernacius, Garfunkel, Struvermeil, Resplans dein
de dir-me on són les xinxetes? Les necessito. Les vull clavar a les galtes. Em posa nerviós aquest home. Què dius ara? Tot el dia amb les cordes. Amb les cordes al cap. Se les posa per sortir. Per sortir a fer joguin va amb unes cordes al cap. Però per què les porta, les cordes? No ho sé, jo li he dit 1000 vegades. Escolta, quan es va en una direcció no es pot anar cap a l'altra, això ho tinc claríssim. Doncs jo puc anar amunt i avall al mateix temps. No, de cap de les maneres. Aquest cas no s'ha donat mai. Ja hi tornes amb el Marino? No, Marino a seques no. Jo sóc el gran Marino. Perquè em poso davant del barco i... Tornem al doctor Cusa. No, el doctor Cusa ja no existeix, ja no. No el de la cursa, no, però el de la calva que està estructurada. No saps parlar, Mercè. El de la calva, el de l'Arcusa. No hi anirem, però sí que hi anirem. Però deixa'm estar, jo si vull ser el gran Marino, jo em poso davant del barco, fumo en pipa, vaig amb samarreta i miro els peixos. Gran Marino.